L'Alba és educadora social, treballa en entitats del tercer sector, amb col·lectius vulnerables. Sempre ha tingut molt d'interès en la formació. A l'Escola de Restauració va fer un certificat de professionalitat de cambrera, però va ser amb el curs de dinamització de lleure infantil i juvenil de la Casa d'Oficis quan li va despertar la seva veritable vocació, el treball comunitari per fomentar la transformació en positiu i l'empoderament de la ciutadania. Hem pogut escoltar en primera persona a les i els protagonistes de Gremi Impuls com una empresa que ofereix suport ocupacional a totes aquelles persones de diferents edats, de diferents procedències, perquè puguin insertar-se al mercat de treball i tenir oportunitats. Fem formació a l'Escola de Restauració, plans d'ocupació, acompanyament a itineraris formatius i laborals, amb l'objectiu de fer de l'ocupació un dels grans reptes que té la nostra ciutat per generar benestar econòmic i social. I Gremi Impuls està al capdavant de la creació d'ocupació de qualitat al servei de tota la ciutadania. Les oportunitats de Gremi Impuls i a Santa Coloma de Gramenet estan garantides.